Mita de gal perché è una storia che si devano dins un borio. E dins aquest borio, sabes, hi ha tot in gal. Quando normalment che sono dei galàs che sono famosi, che fanno un cri che è enorme, che fanno caccaracà, caccaracà, cada mattina. E qui era un borio un po' particolare perché era un gal che era tu pizzone, che era talmente pizzone che il mondo lo diceva metà di gal, che era la metà di un pollo. E faceva caccaracà, come usavo tre sul tabu di femmorie, e faceva che come chicchirichi, proprio che era tu pizzonetto. Ma io, senza tau completamente, proprio che era tan famoso, tan fiero come un papa, che cantavo a me forza cada mattina e gli facevo parere di essere pizzu. E in su, che ero sul femmorie, curavo come tu su, proprio che lo usavo sempre scuro, la terra su, e in su, trapelli un chicon che brillava mai che di costume, che era in escudaur. Ma in escudaur è fantastico. Cioè, per il nome è fantastico, allora per un gal, per un pizzugal ero enorme, era lo meno. E dunque trappo l'escu, trappo la peso e decido se la buttare qui sull'eschino, perché per ragazzare hai un plasso che è un po' plato sull'eschino dei gals, per se fa bello, per se mostrare, per dire, io sono un po' mai forte che usavo, sui ricchi, eccetera. E dunque parradavo, facevo lo bello in laboratorio, agazzavo le galline, se facevo, avete visto l'escudaur che io mi porto, tutto qua? Ma cosa dire pas? Però che da quel temps hi havia los impostes. Era el rei que venia directament que era los impostes. El rei passet e veset aquò que brillava sull'eschino de l'aucel e diet, ma cos puri, cos meu, co deu esse meu, sui lo rei. E dunque agatzet un po' lo pul e gli diet, veni aquí tu. E dunque mi de gal arribè come qua e se fai pana l'escu. Lo rei agatzet l'escu e lo prengué come qua e diet, cos meu. E a mità de gal ero pas content, ero infiucat, enrabiat, diet, no, cos meu escut, és la meu riquesa personal, così gaus es fa co. E l'altre, che era lo rei, se'n saltava completament, diet, no, cos meu, adiu. E partiet, amb el cavaliers come qua. E dunque a mità de gal ero força enrabiat, força trist, ma mai enrabiat che trist, en realitat. E dunque se diet, va a chiedere il mio scudo, va a recuperare la mia riquesa e se che nu farai la rivoluzione. E dunque comencé a desembilare, desemmaliciare tutto sulet e di motivare un po' gli altri animali e dire demà andrai al castello per anar a chiedere il mio oro. E aquí. E dunque l'endemà, això che faguet, quitté el galinier e ané cap al castell, che era un po' mai lent. E dunque caminet, e sul camí incontré un altre animal, che era lo reinal. E lo reinal diet, mi vita de gal, què fas aquí tan lent del garinier? E l'altre diet, soy in camí per anar a veure el rei, però que vau demandar la revolució. E dunque lo reinal che diet, è veritat che lo tens un po' difficile, Zarro, e veni a tu. E dunque lo vita de gal diet, d'acord, ma te cal amagar, però que podem pas anar com a co, dos animals al castell, se pot pas far. Dunque, amago te. E dunque l'animal, lo reinal s'amaguet dins les plumes de mità de gal. Dunque mità de gal era un po' mai gros, e continuat a caminar com a co, com podia, amb lo reinal che era amagat dins les plumes. E sul camí continueros, e incontraron Lulu, dins el bosc. E Lulu fa dit, mità de gal, ma què fas tan gros com a co? E l'altre dit, ma soy amb el reinal e anem a fare la revolució. E Lulu diet, veritat che poi un buon rei, che è complicato di caçar i galinos amb aquell, veniam vosaltres. E dunque, ma aquí, Lulu, in les plumes, top. E aquí que continuaron com a co, lo galet que era mai gros, que caminava. E al moment arribaron a un riu, e el riu com a co que razzava, tranquil·lament, e diet, ma mità de gal, què fas com a co tan gros? E mità de gal diet, ma soy amb el reinal, soy amb el lup, anem a fare la revolució al castell. E lo riu diet, és veritat que io soy tot assecat a causa de les noves regles del rei, veniam a vosaltres. E dunque va aquí dins les plumes, dins lo galet. E dunque que continuat d'arribar com a que era enorme, e arriba cap al castell, e davant d'un castell hi havia de bèsties que bronzinaven, que feien bruits un po' estranys, que bombonetzaven, que eren les abelles. E les abelles pariè demandaron ma què fases aquí, e mità de gal li diet, van a fare la revolució, e les abelles diuen, veritat, anem a fare la revolució amb vosaltres, e di là, prima, tu pariè. E mità de gal arribet, fidalo davant lo castell, incontrè lo guard, diet, vuoi un rendezvous amb el rei, per li fare la revolució, per li dire che m'ha robat un escut e che cosa pot fare.
e bon, sabem pas così, ma arribet cap al rei, e el rei aculligué la persona com co, e diet, escut, galet, sos pla polit, ma eu me'n sauti completament, sun la rei, los com co, e il galet era pas content, mitat egal, si diet, no, és el meu escut, és el meu escut, és el meu escut. E donc el rei, que era completament maliciat, diet, bon, allez, aquí, arro basto, n'hi ha prou, e decidit demandar a mitat egal al galinier real. Donc, mitat egal, que havia caminat tant de temps, s'ha trobat un cop de mai al galinier. Ma, mitat egal era un poc més intel·ligent que els altres gals, e de nets, havia esperat la nets, decidit de cridar el Reinald. E diet, Reinald, atsudo. E el Reinald sortia com co, e diet, ma, què passa? Em tenia l'explicar la situació, diet, soy un poc blocat aquí, me podràs pas deslliurar? El Reinald, que és un animal intel·ligent, també, veig tot les galinos aventures, i diet, me vaig sapar tot això, me vaig fer un regal, i que era perfecte per ell, de tot menjar, de tot engolir, me'n sé com un estruïci, realment. E donc l'endemà hi havia pas più de galinos, hi havia pas que mitat de gal, perquè la bèstia, el Reinald, era tornat dins les plumos. E donc el gardo real, que han arribat, veig un gal, que havia tuat totes les bèsties que eren aquí, e si dit, Macarel, m'heu fet tuar pel rei, és un merda negre, crec que vau fer. E donc vau dir al rei, e el rei era tan maliciat que dit, que el fotrei de gat, de gal l'han fotre a me lai cabros. E donc, fugue fotit a me lai cabros. E tu parier, de nets, mitat de gal, crides un ami, Lulu. I dit, Lulu, han sido me, hai beso han sido. E Lulu, que havia talent, que havia realment, la gorsa li fumava, com dicen, sortiet, van ser tots els cabros, e tornet dins les plumos de gal. E l'endemà tu pariero, un servicial que meguet, que veig tot això, i que diet, Macarel, mi lo diu que senti la merda, que el gal tu pensat, tu. E se potet a plorar. E parier, el rei arribet e faet, que fotrà de gat, que m'ha fet un carro de mal, e va que este cop te va fotrà al fur, e acò moriràs e te mansarem demà. Bo, e fugue fotut al fur aquest cop. Acò era pla marit per mitat de gal, però que em un gal que és un poc intel·ligent dins un fur, se fa coire tu parier. E donc Lucau començava a muntar, i mitat de gal sentia la sisú aquí sul cap, e diceva, vau morir aquí. Pei, se recordè que hi havia també el riu dins les plumos. E se diet, riu, han sido me, de plai. E el riu sortiet, e tua el fioc, e tot era arreglat. E l'endemà el rei, que era content, se fa un festí, de se dire, me vau engolir, lo fotrali de gal. E arribet, e veig el gal, pla fier, i fanús, e que diet, volia fer la revolució, és el meu escut, hai per oblidat. E se diet, és prou, demà han fa una lutza en plaça pública amb tots els cavaliers. E te vau tuar davant tot el món e tots els animals, però que havia convidat tots els animals a veure el que era un sable, el canal estre un sable. E un comitè de gal era un poc espaurit, ma tot su pla ferm en les seves conviccions. Sabia que era un escut i que se calia lluitar per l'escut e va lluitar-hi. E donc l'endemà anet a la lluita, al combat contra el rei, era pas un estadi, però que n'hi havia pas a l'època, ma gairebé era una curra, amb tot ple de món, d'espectadors que esperaven, com que el cavalier estaria el rei, com que tot una armada. E mitat de gal havia pas d'astre, era mort per ell. Ma parier, se recordava que hi havia també un carro d'animals, hi havia d'abellos dins les plumos. E donc, estaven els cavaliers, que en vez de el cavalier arribar, diguet, abellos, hai besudat sido, arremeteix! E donc, tots els abellos sortieron com això, veig ser els cavaliers, ataqueren els cavaliers, e tots els cavaliers foren completament espaurits de veure tantos abellos d'arribar, se diuen, s'han de morir, e partieron tan lent que sortieron de l'història. En papió os hi parlar. E donc, hi havia papiós que mitat de gal, davant del rei, que diguet, aros en les armos de galos. El rei se diet que havia tan por de se fa encara ridiculitzar per un gal que diet, pla, un escut, pas res per eu. Me vai-te'n, te hauria pas pu veure. E donc el gal recupera l'escut, anà cap al galinier,
Robin Hood, l'eroi total de tots els animals, e en realitat de memòria de gal e mai de memòria d'animal és la luta mai important que guanyèron. Ma qui?